La Unió Cultural Andaluza de Martorell es impulsa per quart any l'acte solidari. Aquest any, la recaptació d'uns 1.000 euros s'ha destinat a la nova unitat de pediatria de l'Hospital de Granollers. La Unió Cultural Andaluza de Martorelles des de fa mesos prepara aquest festival solidari. Aquest any s'ha volgut canviar el format i fer una actuació on el grup de l'entitat, Semblanza Rociera, ha ofert un repertori de cançons de Nadal d'Andalusia. Ho han fet acompanyats per músics tant de l'entitat com col·laboradors. El celler de Carrancà s'ha omplert de públic amb l'objectiu de participar en aquest acte solidari que arriba a la quarta edició i s'ha consolidat al municipi. La recaptació, més de 1.000 euros, s'ha destinat a l'àrea de pediatria de l'Hospital de Granollers. Intentamos recaudar para cualquier acto benéfico, ¿no? Normalmente lo llevamos muy enfocado a áreas pediátricas de los hospitales, investigaciones del cáncer, reconstrucciones de hospitales. Va todo muy enfocado para los más pequeños. Aquest és un dels darrers actes de l'entitat d'aquest any i ja estan endinsats en la programació de l'any vinent, farcida de propostes per difondre la cultura andalusa.